Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Arranca el Pirata Beach Fest. Gandia dona ja la licència d'obra per a la construcció de 67 habitatges en règim de lloguer assequible a Santana. És estiu, és època de bona música, concerts a l'aire lliure i festivals, i a Gandia sembla que han pres bona nota. En aquest context ha arrencat la cinquena edició del Pirata Beach Fest a la capital de la Safor. Amb un èxit de participació, s'esperen més de 20.000 persones com a previsió d'assistència. Així ho han assegurat la regidora de Cultura, Balbina Sendra, i el promotor i director del Pirata Beach Fest, Duque Abengozar, on han confirmat, a més, que aquest any augmenta el número d'escenaris. Sendra ha volgut donar la importància que mereix del festival pel que fa a la promoció de la ciutat i a l'atracció d'un volum gran de gent que acudeix i que repercuteix als hotels i al teixit econòmic de la ciutat. Agrair a l'organització que durant 5 anys hagi confiat en Gandia i hagi estat en Gandia, perquè a banda de situar a Gandia com una de les ciutats capdavanderes en festivals, a banda d'això és la capacitat d'atracció atraent entre unes de 9.000 i 20.000 persones a la ciutat. Estem parlant d'un volum molt gran de gent i estem parlant de com això beneficia al sector turístic, perquè sabem que tant els hotels com els apartaments turístics, com els càmpings també, si no m'equivoque, estan pràcticament al complet. La regidora de Turisme ha volgut destacar també dos aspectes importants que estaran presents al festival. Per una banda, s'ha treballat molt la seguretat i el punt violeta, que estarà disponible per a aquell que ho desitge, i també el camí segur, que unirà a peu el polígon Benieto i la zona d'acampada, que estarà ben il·luminat. M'agradaria destacar com s'ha treballat la seguretat des de tots els cossos de seguretat de la ciutat, i destacar dues iniciatives principalment: la del punt violeta, que estarà mentre estiguen tots els concerts desenvolupant-se, mentre hi hagi concert n'hi haurà punt violeta, i el camí segur, el camí que unirà a peu del polígono Benieto a la zona d'acampada, on n'hi haurà més de 5.000 persones acampades. Important, un camí que estarà ben il·luminat, ben senyalitzat, perquè no pugui haver confusió. El festival este any creix en espai, ja que dels tres escenaris generals s'han afegit un més, a més del de DJs, per tant, cinc escenaris tindran esta cinquena edició. El promotor del festival, Duque Abengozar, ha expressat la seva satisfacció per ampliar l'espai i el número d'escenaris. El terreny d'este any, assegura Duque Abengozar, on hem posat l'escenari nou, és el que ens va veure créixer. La gent ha respost molt bé i tenim aforament complet. En total s'esperen al voltant de 22.000 persones, que podrien convertir-se inclòs en 24.000 el dissabte que ve, en ser un dia en què molta gent no treballa o está de vacances. Esta quinta edición del Pirata pues es la más grande que hemos tenido hasta ahora. Como bien hemos destacado, pues tenemos un escenario más, tenemos dos twins. Hemos tenido que agrandar un poquito el terreno, cogiendo terreno privado, alquilando terreno privado que está adyacente. De hecho, el terreno es que tenemos actualmente, con el que hemos crecido, es el que no vio nacer. Ahí empezamos. Para poder albergar, pues, en estos 4 días a, pues, más de 70 bandas, 10 DJs. L'Ajuntament de Gandia dona llicència d'obra per a la construcció de 67 habitatges en règim de lloguer assequible en el districte de Santana a l'entitat valenciana d'habitatge i sòl, EVA, que serà l'encarregada de desenvolupar el projecte Rubik, un projecte que al febrer de 2019 guanyava el concurs d'idees organitzat per l'Ajuntament de Gandia i la Conselleria d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, a través de la pròpia EVA. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha explicat que la iniciativa té com a objectiu la construcció d'un nou edifici destinat a lloguer assequible, que estarà situat en l'encreuament dels carrers Monduver 60 i Gabriel Miró, davant el Palau de Justícia, que molt pronte obrirà les seues portes.
La parcel·la té una superfície de prop de 1.900 metres quadrats, amb una edificabilitat aproximada de 7.000. El projecte de construcció té un pressupost de 9,6 milions d'euros. Aquesta iniciativa s'emmarca en el Pla d'Habitatge Protegit Públic 2021-2026. Avui podem confirmar que la llicència d'obra per a la construcció dels primers 67 habitatges en règim de lloguer assequible al districte de Santa Ana ja ha estat atorgada. Si se'n recordeu, vàrem fer la presentació del concurs d'idees dels edificis de les promocions d'habitatge públic de vivenda protegida en Santa Ana i este va ser el projecte que va resultar guanyador. Parlem d'habitatges molt ben integrats en l'entorn, en una construcció arquitectònica singular, diferenciada, com ara veurem. Prieto ha indicat que aquesta mesura, una de les primeres que es pren en esta nova legislatura, demostra que l'habitatge serà una de les prioritats del govern local, que buscarà de formes diferents millorar el seu parc públic d'habitatge. Gran part de les necessitats de la ciutat, i serà una de les prioritats de la legislatura, passen per incrementar el parc de vivendes, tant el parc públic com també el parc de vivendes protegides i, per què no, i ja avançarem també mesures en aquest sentit, el parc de la iniciativa privada, la mobilització de sòl o bé la mobilització del sòl ja a disposició de les empreses privades i de les empreses promotores per a la construcció de nous habitatges, de noves vivendes, per a incrementar la disposició de compra o de lloguer. El delegat d'Habitatge de Gandia, Vicent Mascarell, ha indicat que la previsió és que les obres comencen en el primer semestre de 2024, una vegada que la EBA hagi licitat el concurs per a la construcció de l'edifici i en funció de la quantitat d'empreses que es presenten. En principi, l'edifici ha d'estar finalitzat en 2 anys, durant el primer semestre de 2026. Ja era una de les prioritats d'aquest govern i ho hem fet d'aquesta manera, accelerant l'otorgament de la llicència d'obres. A partir d'allà comença el compte enrere per a construir 67 vivendes de lloguer accessible per a que 67 famílies de la ciutat puguen fer un projecte vital i ho facin en condicions les millors, en criteris de sostenibilitat que ens ajudaran a posar en valor una zona i en un espai emblemàtic d'unes característiques úniques. La cap de llista al Congrés de Compromís Sumar per València, Àgueda Micó, acompanyada per el número 3 de la candidatura, el gandia, Nahuel González, i la primera tinenta d'alcaldia a l'Ajuntament de Gandia, Alicia Izquierdo, ha demanat a Gandia el vot de la ciutadania per a garantir una veu forta al Congrés i al Senat que posi fi al dèficit històric del territori de les comarques centrals pel que fa al servei del transport públic. Així han assegurat que el vot a Compromís Sumar val el doble, d'una banda perquè defensa els interessos valencians a Madrid i d'altra marca una agenda política social i ecologista. És important també per a tindre una mobilitat sostenible en ple segle XXI, on necessitem canviar i millorar la forma de comunicar-se també en les xarxes públiques de Rodalies. Així, les tres persones que estem avui ací som de les comarques centrals valencianes, tenim un problema greu en les comarques centrals a l'hora de poder utilitzar el transport públic i pensem que les rodalies valencianes i la gent efectivament de Gandia i de la Safor ho patís i ho viu cada dia han de ser gestionades per la Generalitat Valenciana perquè som un govern de proximitat. Els representants de Compromís Sumar han denunciat el problema greu a l'hora de poder utilitzar el transport públic, una reivindicació transversal i fonamental per al poble valencià, per a la classe treballadora, per als estudiants, per al turisme i per al sector econòmic, insisteixen. I vull començar retant directament el número 2 de la candidatura del Partit Socialista, el senyor Ábalos, que ha sigut ministre de Foment, a que vinga a Gandia, que vinga a la Safor, que puja un tren, que vinga a nosaltres, que puja un tren i que vinga a València en estiu per veure els retrasos que hi ha, la calor que pateixen els treballadors i treballadores valencians, els estudiants, lo difícil que ho tenen per a poder aplicar un examen perquè ixen en moltíssim retras, que siga conscient que és impossible que un treballador de Cullera pugui aplegar a Dénia, que és impossible vertebrar el territori si no hi ha unes rodalies eficients. I és un tema que nosaltres no anem a demanar a Madrid al Congrés. El que anem a fer és exigir-ho. Anem a exigir-ho si som govern des de Compromís Sumar. Des de Compromís Sumar apunten la necessitat de que les rodalies valencianes han de ser gestionades per la Generalitat, perquè diuen que és un govern de proximitat i que saben quines són les deficiències al nostre territori i saben també quina és la millor forma de gestionar els nostres serveis públics.
I la veritat és que és un goig que vinguem a la ciutat de Gandia. Avui venim a parlar de connexions d'infraestructures territorials, una cosa que al País Valencià portem molts anys patint i molts anys reclamant, però especialment a la comarca de la Safor i a la ciutat de Gandia. El tren arriba fins ací i ací acaba. Ens han trencat la connexió cap al sud del País Valencià. Sembla ser que en el moment en què passem a Alacant o passem a la Marina Alta no tenim dret a poder anar en transport públic ni en infraestructures que facin viable la seva connexió. Cap al nord podem anar, però cap al sud no. El País Valencià necessita estar vertebrat, necessita estar estructurat i connectat en la resta de territoris i, com no, també de la xarxa de connexió pròpia intercomarcals, on els nostres pobles moltes vegades queden desconnectats. Amb l'objectiu de recuperar les tapes del passat més recent de les nostres comarques, el gastrònom Alfred Martínez ha publicat el llibre Fer-se el vermut, aperitius i tapes d'oliva dels anys 60 i 70. Inclou molt més que receptes de tapes i aperitius que molts d'ells han anat perdent-se en desaparèixer de les taules dels bars tradicionals d'oliva. Es tracta de la cultura valenciana de les tapes. L'autor ha comptat amb la col·laboració de restauradors per escriure un llibre que es parla del nostre patrimoni gastronòmic. Fesols bullits, creïlles al forn, faves sacsades, sardina a la flama, petxines, morelletes a la planxa, sang amb ceba... Són tapes més que senzilles incloses en este llibre. Moltes van desapareixent. Realment la meitat de tapes jo no les coneixia ja, s'havien perdut. N'havia conegut algunes, però per exemple el bull i el budellet, per posar dos exemples, o la corà o el fumat, ja no es coneix ningú, és a dir, la transmissió generacional s'ha perdut absolutament, es perden per sempre. Un dels restauradors que ha col·laborat i coimpulsor d'esta idea del llibre és Iri el Roig i ens posa una tapa com a exemple d'eixa senzillesa. El nom de la tapa és Matrimoni. Això va ser perquè arriba un matrimoni i un vol anxoves i l'altre vol boquerons. Sí. I jo dic, pues, una anxova damunt d'un boqueró, pues un matrimoni, i d'ahir el matrimoni. Igual com la pebrereta italiana, en una anxoveta o en un tros, en una mica de tonyineta, dins, l'obris, tan senzill que és això, saps què vol dir-te? I és un aperitiuet que no el costa diners, no es costa car, i llama. Este es el vídeo amb música d'intriga i quasi de terror amb què s'ambienta la campanya que el Consell de Xiquets i Xiquetes de Bellreguard ha presentat amb la conscienciació sobre les xarxes socials i els riscos que comporten la salut mental en la infància i l'adolescència. Així ho han presentat en un acte on els consellers i conselleres van fer lectura d'un manifest, alhora que van explicar també la campanya de conscienciació que porta per nom Protegir-se de les xarxes socials és salut mental. Esta campanya va acompanyada de diversos cartells que ja s'han col·locat a diferents punts del municipi i un vídeo de conscienciació que pretén mostrar exemples del mal ús que fa la infància i l'adolescència a les xarxes socials. El vídeo, fet i protagonitzat pels mateixos consellers i conselleres, és part del resultat del treball realitzat pel Consell en els darrers mesos. A més del vídeo, els xiquets i xiquetes van dir ensenyar l'eslògan de la campanya i els cartells i es van encarregar de la redacció del manifest. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.